Bon dia, bressolaires! Us proposi més idees per omplir de roses els balcons el dia de Sant Jordi, així que aquestes roses són molt senzilles a fer i seu preparats i preparades... semi! Per fer aquesta manualitat necessitem papers verds de diferents tonalitats, palletes, un feltre negre, cinta adhesiva, cartolina verda, paper de seda de color roig, i paper pinotxo o crespó de color roig. I finalment, tisores. El primer que hem de fer és agafar una palleta i estirar-la. A continuació, agafem un paper verd i enrotllem la palleta en aquest paper. Perquè sigui més fàcil, la cinta adhesiva ens pot ajudar a subjectar la palleta amb el paper. Quan acabem d'enrotllar, posem la cinta adhesiva per subjectar el paper. Quan ja tinguem la tija, tallem allò que sobresurti pels costats. A continuació, farem la nostra rosa amb la tira de paper pinotxo o crespó. Us ensenyi com ha de quedar aquesta rosa. És molt fàcil de fer. Primer de tot, hem de pinçar un extrem del paper i després hem d'anar girant el paper per tal de donar-li forma a la vegada que es subjecta la part inferior amb els dits. Després la part de baix l'hem d'enrotllar per tal de poder reintroduir dins del forat de la tija ja preparada. I per tal que s'aguanti, li podem posar una mica de cinta adhesiva. Amb un tros de cartró verd dibuixem una fulla i la retallem. A aquesta li posem cinta adhesiva i l'enganxem a la tija. Retallem la cinta adhesiva que sobresurt. Dins de la fulla jo he escrit Feliç Sant Jordi 2020. Podeu fer una altra rosa amb el paper de seda. Per fer la flor, realitzarem el mateix procediment que amb l'altra rosa, però feu a polit que aquest paper és més delicat i es pot trencar amb facilitat. Espero que us hagin agradat aquestes roses i ara us toca fer-les a vosaltres. Fins aviat!